I també en matèria d'habitatge, el govern de Sant Pere de Ribes ha estat clar a l'hora de respondre Fem Poble a qui ahir sentíem parlar de sobrecostos en subministraments bàsics en l'última promoció de pisos protegits al municipi. La regidora d'Habitatge confirma que els 43 adjudicataris van ser coneixedors en tot moment i abans de la signatura de les condicions del contracte de lloguer i que en cap cas les despeses d'habitatge han superat el 30% dels ingressos de les famílies adjudicatàries com estava estipulat. El govern de Sant Pere de Ribes nega, com afirmava ahir Fem Poble, que les condicions econòmiques de lloguer hagin fet renunciar 32 famílies als seus habitatges socials. Sempre s'ha mantingut i s'ha garantit que la despesa en matèria d'habitatge de les famílies adjudicatàries de la promoció anterior no ha superat mai el 30% dels ingressos. I totes les condicions de l'adjudicació i del contracte de lloguer ha estat informat en tot moment a les persones i a les famílies que han estat adjudicatàries dels habitatges. 32 persones han renunciat en total, si és cert, aquesta xifra és certa, però no per motius econòmics. Des de la regidoria s'ha fet un acompanyament i un suport des del primer moment i constant a totes aquelles veïnes i veïns que han demanat i en un primer moment a les veïnes, perquè eren veïnes que representaven la totalitat de les persones llogateres en aquest cas.